Hola, benvinguts a aquest programa d'informació meteorològica, medi ambient, meteorologia, lògicament, i astronomia. Tenim aquí, per cert, al costat nostre, un astrofotògraf que ens dirà coses molt interessants, però també avui, aquest cap de setmana, hem celebrat el Carnaval. Hola, Laura. Hola, què tal, Alfred? De què t'has disfressat? Doncs m'he disfressat de borrasca. No fumis. Jo de ciclogènesi explosiva. Oi, quin supertàndem, eh? Déu-n'hi-do, molt bé, molt bé. Sort que hem decidit que no ens semblava seriós, no?, venir disfressats per l'ocasió. I anem seriosos. Ja està, potser l'any que ve. Això tu. A veure. Vinga, què comencem avui? Fem un viatge, no?, per Sí, 5 ciutats amb sí. climes molt extrems. Avui tu i tots els que ens estan veient que s'equipin perquè anem a passar fred, calor, pluja, sequera, de tot. Anem a fer un viatge climàtic per 5 llocs del món amb uns climes extrems. I anem a començar amb Rio de Janeiro. Vinga, a veure, D'acord? així a priori no em semblava mala idea anar-hi. Imatges, no, el que passa que si vas sobretot cap al desembre, gener, febrer, març, pots trobar-te això, aquests aiguats importants. És època de pluges i poden tenir tempestes molt fortes, molt torrencials, però de curta durada. Anem a veure precisament algunes rècords de temperatura, les temperatures més elevades que s'han registrat per mesos, les més baixes i les precipitacions. Aquí ho tenim, temperatures màximes absolutes, les màximes més elevades. Veiem que la més elevada és de 43,2 graus al mes de desembre, perquè, clar, allà és l'estiu. Clar, Déu-n'hi-do, igualment, són molt altes. Home, i tant. I la humitat també és molt alta. Mentre que les mínimes mai han baixat de 10 graus. La mínima més baixa, 10,1 graus. I quan plou més, ho veiem aquí, gener, febrer, març, novembre i desembre. Un total de 1.069 litres. Déu-n'hi-do. Una altra ciutat? Vinga, on viatgem ara? Ens anem a Bombay. Bombay, l'Índia, doncs també tenen pluja, sobretot a l'època monsònica, però amb unes diferències molt importants respecte a Rio de Janeiro, i ho anem a veure amb el següent gràfic. Comprovaran que les pluges estan concentrades només en 4 o 5 mesos. Mira, gener no plou, febrer pràcticament tampoc, i de cop i volta, juny 500 litres, juliol 800, agost és el monsó. Déu-n'hi-do, Terrible. No viatjar durant aquests mesos, doncs, a la Plou Índia. moltíssim, amb un total de 2.280 litres, però concentrats. Temperatures, ja ho podeu veure, mai han baixat de 7 graus, i això sí, amb humitats molt elevades. Déu-n'hi-do, ja veiem que la gent continua fent vida normal, malgrat aquestes Estan pluges acostumats. monsòniques. De fet, el monsó, quan arriba la pluja, per ells és vida. Desgràcies, però també és vida perquè aporta pluja als conreus. I ara marxem fins a un lloc on també hi ha hagut una onada de calor. Atenes. Atenes pot patir algunes onades de fred, però com aquestes imatges que vam veure el mes de juny de l'any passat, incendis de l'agost de l'any passat, doncs també terribles. I és que quan els arriben bafarades del nord d'Àfrica, Déu-n'hi-do. Vegin aquestes dades també extremes de la ciutat d'Atenes, quan fa més calor, quan fa més fred, el rècord, atenció, la capital europea amb la temperatura més elevada de tota Europa, 48 graus al juliol. És una barbaritat de temperatura i Atenes està aquí al costat. Sí, però mira, això que està a una latitud com la d'Alacant, poden arribar a 6,5 graus sota zero. Quines variacions, Perquè els arriba l'aire de Sibèria, més directament que nosaltres. Pluges com a la Mediterrani. Més o menys seria similar a Alacant, també. Plou bastant a la tardor i a l'hivern. Anem acabant. I ara, al contrari, Sí, fred absolut. Anem a passar molt de fred. Oymyakon, a Sibèria, la ciutat més freda de tot el món. La ciutat, no el lloc habitat. Aquí tenim aquestes imatges i bé, que ja fan passar una miqueta de fred. I anem a veure les temperatures i precipitacions. Esgarrifoses les temperatures mínimes aquí, en aquesta regió de Sibèria. Va, digues, quina dada han arribat? Què es veu aquí? Jo només em puc fixar en aquest 71 sota zero, Sí. que no sabia ni que era possible suportar aquesta temperatura. Rècord del fred de tot l'hemisferi nord i la ciutat més freda del món, 71 graus sota zero. Curiosament, a l'estiu hi ha un rècord de 34,6 graus. Com és possible, això? Perquè és una zona continental i últimament amb l'escalfament global també s'enfilen més. I precipitacions, neva o plou molt poc, algunes tempestes a l'estiu. I l'últim vídeo, anem fins a Assuan, fins a Egipte. Anem a Assuan, a Suar. A Suar, exacte. Aquí ja tenim Assuan, ara veurem precisament l'arribada d'una tempesta de sorra, de tant en tant tenen tempestes de sorra, mira, aquí la tenim, i anem a veure les dades. Una dada molt curiosa pel que fa a precipitació. Atenció, primer de tot, el més important, temperatures de 50,6, 51 graus, però tots els mesos passen les màximes de 35 graus absolutes. Mínimes, bé, fins i tot ha arribat a glaçar una miqueta. I les pluges? No plou. Zero, no plou.
la mitjana, 1,5 litres anual. Aquesta és la mitjana. Doncs ara l'Alfred ens ha de donar consells de com aquestes persones poden viure de manera confortable a dintre de les seves llars. Què haurien de fer aquestes persones? Hauríem de tenir unes temperatures i unes humitats que aquestes són les que a nosaltres ens portarien confort. Els hi recomanem que tinguin, el que veuran tot seguit, aquestes dades per estar bé confortable a l'estiu. Al menjador haurien de tenir uns 25 graus i entre 45 i 55% d'humitat. I a l'habitació de dormir uns 25 graus i 45% d'humitat. Aquestes són les dades per estar bé. A l'hivern, Diferents, canvien una miqueta, clar, i tant, i tant. Al menjador hauríem d'estar al voltant de 20 graus, humitat entre el 45 i 60%. I al dormitori entre 18 i 19 graus. Oh, és que tinc fred, doncs posa't un jersei. Però aquestes serien les dades més correctes. Doncs després d'aquests consells que ens ha donat l'Alfred per estar ben confortables a casa nostra, seguim viatjant i ara fem un salt cap a l'univers per parlar amb l'autor de meravelles com aquesta. Parlem amb l'astrofotògraf Juan Carlos Casado.